Bon dia. Els serveis de menors de les Balears tutelen actualment un milenar de menors. D'aquests, el 60% conviuen en famílies d'acollida. Aquestes que veureu són algunes d'aquestes famílies. Participen en una trobada a Mallorca per compartir coneixements i experiències. Se les coneix com a famílies cangur i acullen temporalment menors en situació de desemparament. El projecte va començar l'any 2001 en 9 famílies i avui ja són prop de 100. Segons el Consell de Mallorca, actualment es necessiten famílies que acullin menors de forma permanent i una trentena de menors que resideixen en centres són susceptibles d'estar acollits en un entorn familiar. I avui migdia, una dona de 84 anys ha mort atropellada a Eivissa, a la carretera que uneix Sant Miquel amb Sarta i Gertrudis. De seguida us ampliarem aquesta informació, titulars i comentaris. Un home salva la vida al cap de cuina del Club Nàutic de l'Arenal, que ha patit un atac de cor avui matí. L'home de 41 anys realitzava un curs de salvament i ha acudit tot d'un auxiliar a la víctima de 64 anys. Li ha realitzat tasques de reanimació fins que han arribat els serveis d'emergència, que han assegurat que l'actuació de l'home ha estat clau. El cuiner està ara estable a l'Hospital de Son Llàcer. Sí, el hombre estuvo 5 o 10 minutos que no reaccionaba, no respiraba, no tenía pulso, o sea que las maniobras ayudaron, sí. L'oposició dona suport a l'equip de govern del Consell de Menorca, que es personarà com a acusació particular si el jutge admet la denúncia que la Fiscalia ha presentat contra les promotores Cés Garden i Citeme. La Fiscalia creu que quan varen comprar els terrenys de Son Bou per fer-hi un hotel, ja sabien que estaven protegits i que es falsejaren els documents. El fiscal demana que el Consell deixi de pagar a les empreses la indemnització, que suma 29 milions d'euros. Els intents de frau a les companyies asseguradores ha augmentat un 20% a les Balears els darrers 2 anys. Només l'any passat es detectaren 3.400 reclamacions fraudulentes. El que puja, sobretot, són els intents de frau en reclamacions inferiors als 500 euros i les relacionades amb el sector de l'automòbil. I aquest somriure terrorífic ho diu tot sobre els que ens trobarem avui vespre al castell de Bellver de Palma. I comença un cicle de contes d'Edgar Allan Poe. La música, les penombres i l'espai ajuden a completar l'univers de l'escriptor nord-americà, considerat el renovador de la novel·la gòtica i reconegut sobretot pels seus contes de terror. I als esports, bon dia. Rafael Nadal és a les semifinals del Masters 1000 de Roma i el Mallorca juga a evitar les posicions de descens. Anem tot d'una amb aquests 2 punts d'interès. Primer a Roma, amb la darrera hora de Nadal, hi ha Marta García. Bon dia. Bon dia, Dani. Avui Rafael Nadal cercarà classificar-se per a la gran final de demà del Masters 1000 de Roma. Serà no abans de les 8 del capvespre contra el búlgar Grigor Dimitrov. El temps d'esports escoltarem la reacció, les declaracions del número 1 del món ahir vespre després d'imposar-se a l'escocès Andy Murray en un gran partit del Manacori. I avui, 170 quilòmetres de Roma, aquí a l'estadi de Son Moix, el Mallorca juga la vida a Boera Baixa. L'equip de Lluís Carreras rep el Jaén en l'obligació de guanyar per no caure en posició de descens. Serà a partir de les 6:15. Però l'actualitat esportiva no acaba amb el tenis i la segona divisió del futbol. Derrota del Palmer Europa, el primer partit del playoff final d'ascens a la Decor contra el Prat. El mateix temps que el Real Madrid de Llull i Rubí apallissava el Barça de Brines a la Final Four de l'Eurolliga. Mario Mola, segon a la tercera prova de les sèries mundials, mentre que el basc Cigori Torreta guanya la Trail Camí de Cavalls. I Toni Frontera, amb boira de llevant, assumeix la condició de favorit del Gran Premi Nacional de Trot, que es disputa demà a Son Pardo. El temps d'esports ho veiem tots.